Nosaltres vam veure molt clar des d'un inici que calia fer un recurs, de que tal com estava redactat la resolució del tribunal i tal com estava les evidències i les incoherències que en vam trobar, apel·lava a fer un recurs. Si teníem algun dubte, se'ns van marxar tots els dubtes després de veure l'informe de l'Ajuntament. Un informe on diu ho hem fet bé, ho hem fet bé, ho hem fet bé, ho hem fet bé, però dona-li Urbacer. A mi m'esclata el cap, vull dir, jo no sé qui ens pot entendre. Escolti'm, jo m'he de posar a favor d'una empresa al dia que presenti un recurs. No, escolti'm, jo estic segur del que he fet. Si la institució està segura del que ha fet, el que ha de fer és reclamar-ho, és dir, escolti, en tots els respectes, vostès aquí s'han equivocat i per tant hem de rectificar i hem de defensar aquesta postura, i és el fet del recurs. Jo aplaudeixo en tot cas la coherència del senyor Duque. El senyor Duque diu no procede ara fer aquest recurs i procede donar Urbacer. Però els que d'alguna forma hem votat una cosa o hem votat l'altra o hem votat del tot lo mismo, jo no ho sé, però m'estalla el cap. És a dir, donarem un contracte amb una empresa que al damunt li direm ara t'hem contractat, però ojo, que t'estic fotent un recurs en què nosaltres tenim raó. Com se menja tot això? És a dir, no ho sé, a mi m'explota el cap. Ho sento, no soc jurista, no hi entenc, i potser és per això que m'explota el cap, però realment me sembla que la coherència porta a que si estem segurs de que ho hem fet bé, defensem-ho, i a partir d'aquí busquem la seguretat i no entrar en líos de recursos i contrarrecursos. És a dir, anem a una instància superior que d'alguna forma tanqui el tema i no anem a tancar les coses mig en fals. I per tant celebro en tot cas que tirem endavant aquesta proposta.